L'ANC a Vilanova reclama que s'aclareixi l'actuació del passat ple del 14 de febrer en què una quinzena de membres de l'entitat no van poder accedir al saló de plens, segons els van comunicar posteriorment, per la situació sanitària. Aleguen que els plens han de ser públics i que en aquell moment de la pandèmia ja s'estaven fent activitats presencials amb el 100% d'aforament i que l'actuació de part del personal municipal i policial que els va impedir l'entrada, afirmen, es va excedir amb la seva actuació i que va arribar, diuen, a ser en algun moment violenta. L'ANC reclama, doncs, que s'obri un expedient informatiu amb participació de tots els presents en els fets per esbrinar si l'actuació dels funcionaris municipals, diuen, va ser la correcta i que es garanteixi també l'accés als plens per part de la ciutadania. Els membres de l'ANC volien accedir al ple municipal amb pancartes per manifestar l'incompliment de l'Ajuntament d'un acord de ple per pagar els impostos a l'Agència Tributària de Catalunya i que en el seu moment, des de l'oposició, va defensar, entre altres, Esquerra Republicana, actualment el govern vilanoví. Una sobirania fiscal que afirma i recorda l'ANC, diuen, és legal i que ja s'està fent en altres ajuntaments catalans. En un ajuntament que propugna la transparència i la participació ciutadana, ens sembla molt estrany que adduint una normativa Covid amb uns metres quadrats i comptant els regidors, els assessors, l'interventor i el secretari, es digui que no hi ha lloc per ningú més en el ple. Perquè si és aquest el motiu, és molt fàcil, es busca una sala municipal que sigui molt més gran perquè es pugui assistir com a públic. Aquell dia anàvem amb unes pancartes dient: volem que feu sobirania fiscal tal i com heu aprovat el 2015. Clar, durant un temps, mentre es va estar a l'oposició, es va estar fent pressió perquè l'Ajuntament portés a terme el que havia aprovat en moció, i en canvi ara doncs no es fa. I jo crec que la gent ho ha de saber a Vilanova.